Mentre a Ucraïna les persones han de viure recloses a sòtans i refugis improvisats o construïts, al nostre país ens preparem per viure les falles del desficar-s'hi, a la vista del que està passant, sense mascaretes al carrer, amb bona cosa de gent a les disparades i mascletades i fent cas omís del que preveuen els meteoròlegs que pot passar aquest cap de setmana. No passa res. Monuments de cartró al carrer des del primer dia de març, joves disfressades de taules camilla del segle XVIII intentant enganyar la ciutadania tot dient que es tracta de vestigs de núvia de la centúria de 1700 a 1800, homes amb calçotets d'aquella època desfilant pels nostres carrers d'avui, sopars de germanors i tot un despropòsit. No he vist cap pancarta condemnant la guerra, però sí que he vist amb la cara de les falleres majors a les balconades del meu poble. Així és la vida. Què hem de fer?